JJ Pérez Benlloch, periodista. La Unió de Periodistes va reconèixer la teua trajectòria amb un Premi Llibertat d'Expressió. Com recordes l'època de la transició, quan t'iniciares en aquest ofici? Jo, com a periodista, vinc d'antes de la transició. La transició fou un moment definitiu per als periodistes, i ho diré en dos sentits. Els que veníem lluitant per la llibertat en el franquisme, quan arribà la transició, tinguérem un descans. Vol dir que molts periodistes començaren a fer el mateix, però la transició també dona apertura a una situació dramàtica. Els periodistes van deixant ja de ser crítics. Clar, i això quasi recordem amb melancolia, nostàlgia, aquells temps en què lluitaven per la llibertat. Va ser director de Diari de València durant el 23F. Com recordes l'actuació dels militars durant l'intent del cop d'estat amb els mitjans, la visita del comandant Silla? El 23F? Amb el 23F en el Diari de València crec que tots els periodistes, tots els que eren, se comportaren com a autèntics demòcrates. No mos assustà, mos impressionà, això sí, la visita ja tòpica del gran general o del gran jefe, vorejat de soldats, en les metralletes eixes, i el bando de guerra que tinguérem que publicar. Però he de dir que del Diari València, jo que era director, li vaig dir a tota la redacció i personal d'oficines que se'n podien anar perfectament, que tenien raó, en què se quedaren dos, que jo ja sabia qui tenies que ser, era prou per treure el diari. No se n'anà ningú, traguérem el diari i afortunadament va fracassar, o no fracassar, però no se va produir el cop d'estat. Com creus que afecta la precarietat a la llibertat d'expressió i a la qualitat dels mitjans avui en dia? La precarietat, avui, com afecta? Negativament. Els periodistes apenas cobren, o no cobren, o han expulsat i acomiadat dels periòdics i de les revistes als més veterans, que són els que més anys tenien acumulats. Jo crec que ha sigut criminal pels periodistes, pels mitjans de comunicació en general, que tenen que viure de l'almoina de l'Estat, o sigui, de les subvencions. Això li ha llevat qualitat a quasi tots els mitjans. La Unió de Periodistes va néixer un poc en paral·lel als Premis Llibertat d'Expressió que s'atorguen cada any. Com se va enfocar aquests premis i com valores el fet que cada any se premia periodistes estrangers tant com periodistes locals? Tot premi a un periodista li és estimulant, perquè reconeix d'alguna manera molt notable, la llavor feta, però els premis que s'han donat fins ara jo crec que no han estat molt encertats, han estat massa teledirigits, o no s'ha valorat adequadament, des d'un punt de vista, la llavor de cada periodista en cada moment, que no és la més brillant, sinó de vegades és simplement fosca, des de dins del diari o del mitjà de comunicació i no de cara al públic. En tot cas, és una llavor positiva el premiar la llavor en el periodisme.